El Centre d'Estudis Sindicals i Llibertaris pretén ser un espai de divulgació, formació i recerca sobre totes aquelles matèries relacionades amb les idees llibertàries i el sindicalisme. El darrer 11 de gener del 2024 es va dur a terme a l'espai Restaurant Llibreria Anònims, un espai important pel que fa a la formació i la divulgació de les idees llibertàries a la ciutat, la primera assemblea del Centre d'Estudis i, per tant, l'assemblea fundacional, on es va fer una lectura del resum de la ponència que havia portat a la creació d'aquest Centre d'Estudis i es van compartir algunes propostes i idees que van acabar en els primers acords que posaven en marxa l'activitat del mencionat centre. Formaran part del Centre d'Estudis totes aquelles persones que estiguin interessades en el moviment llibertari, en el moviment anarcosindicalista, amb la cultura llibertària, sindical, obrera, així com tots els afiliats a CNT, Vallès Oriental. El que es trobarà al final la gent que vulgui acudir a les trobades i a les formacions que oferirà el Centre d'Estudis Sindicals i Llibertaris és un espai on desenvolupar tots aquells coneixements relacionats amb les idees llibertàries, científiques i, per tant, sindicalistes i anarquistes. I al final, tot i que tenim unes línies de treball que ja hem posat en marxa, la idea és que sigui la pròpia militància anarquista, els socis del centre d'estudis, qui en assemblea decideixin quins són els seus interessos i per què es volen decidir estudiar o treballar. I és per això que convidem a tothom que estigui interessat a participar-hi activament i a començar a treballar amb nosaltres per la recuperació de la memòria històrica local, per oferir un espai de debat sobre debats actuals relacionats amb l'anarquisme i el moviment obrer i per oferir un espai de qualitat pel que fa al coneixement a la classe treballadora de la ciutat i de la comarca. Com a projectes, el Centre d'Estudis, de moment, ja està encarrilada una traducció d'uns textos d'un company anarquista i llibertari i anarcosindicalista. S'estan traduint i properament el Centre d'Estudis els editarà. També s'està creant un plànol de la ciutat de Granollers, dels punts rellevants on hi ha hagut moviment anarquista i sindical i s'està creant un plànol on tots aquests punts apareixen i el perquè i la història de cada racó de la ciutat. I el projecte de futur, el Centre d'Estudis serà una delegació de la FAL, de la Fundació Anselmo Lorenzo, que és la fundació de CNT, d'estudis de CNT. També a futur tenim l'estudi d'investigació d'una figura molt rellevant en l'educació de Granollers a la Guerra Civil. És un personatge que estem investigant i estudiant perquè té arrels llibertàries i ens interessa pel centre i per fer un possible homenatge i que el seu nom potser en un futur podria estar associat al centre d'estudis. Hem de ser conscients que quan algú, en primer lloc, intenta informar-se o aprendre sobre fets històrics, ja sigui en espais formals o no formals d'aprenentatge, el que normalment es troba i el que potser troba més fàcilment és l'explicació de fets històrics des d'un punt de vista molt concret i esbiaixat, que normalment són aquells relats que expliquen el punt de vista de les persones que se n'han beneficiat de la història. Això el que fa és que molts cops deixem enrere i de costat perspectives i experiències que de la mateixa manera formen part dels fets històrics i per això creiem que és imprescindible tenir i mostrar una lectura llibertària o anarquista de la història que inclogui totes aquestes perspectives que s'han perdut pel camí o que no és que s'han perdut, sinó que s'han fet perdre pel camí de forma intencionada. I jo crec que això té diverses raons. La primera és, òbviament, buscar
buscar que els fets s'expliquin d'una forma més completa, no? Perquè normalment quan deixes de banda una perspectiva, no? El que estàs fent és omitir una part de la història. D'altra part, entendre millor quins són els fets que han portat a la realitat que vivim ara, no? I en tercer lloc és intentar recuperar tot allò que s'ha fet en el passat, no? I que ens pot servir com a eines de futur també. Molts cops, no? Quan es parla de moviment obrer, doncs hi ha certes tendències a intentar innovar, a intentar buscar tot allò que no s'ha fet i podem caure en l'error d'intentar inventar la roda, quan molts cops intentar descobrir què s'ha fet abans o què s'ha intentat fer abans i que no va ser possible, doncs es pot ajudar a descobrir que molts cops pot tenir més valor que el fet d'inventar. L'anarquisme sempre ha tingut un gran interès i ha fet una feinada impressionant aquí a Catalunya i en altres llocs, no? Aquí parlant d'aquí de Granollers i Catalunya, els anarquistes sempre han estat en primera línia en la defensa de la cultura i en fer aquest esforç per fer arribar la cultura a les masses populars. En aquest sentit és impressionant la feinada que es va fer a nivell de creació d'ateneus, escoles racionalistes, perquè la gent pogués educar-se, aprendre a llegir, escriure i formar-se culturalment, i la feinada que s'ha fet a institucions com aquí a Granollers era la Unió Liberal, que no era una institució anarquista, però en la que els anarquistes tenien un pes importantíssim, a l'Ateneu Obrer, i això passava aquí a Granollers i passava a tot arreu. Hi havia un grup d'anarquistes, es feia una feina impressionant de tasca i divulgació de la cultura. I a més es feia aquest esforç perquè la cultura arribés a les classes populars, a la classe obrera, a la gent que tenia més dificultats per accedir-hi. La relació amb la ciutat de Granollers jo crec que es pot analitzar des de dues vessants. La primera és que clarament es farà una feina de recuperació de la memòria històrica i que per tant es participarà activament de la història de la ciutat des d'un punt de vista llibertari i alhora la idea és poder donar suport a totes aquelles iniciatives i projectes que ja ho estaven fent. No només pel que fa a la memòria històrica, sinó també pel que fa a la formació, les xerrades i totes aquelles activitats que puguin impulsar els ideals mencionats. Per exemple, podríem parlar del fons Spartacus, que està a l'Arxiu de Granollers, que ha fet una gran feina de recuperació d'informació mitjançant entrevistes i alhora, per exemple, tenim el restaurant Llibreria Anònims, que de fet va ser l'espai on es va celebrar l'assemblea fundacional del centre d'estudis, on contínuament hi ha xerrades que poden servir per a la formació i la capacitació de la classe treballadora. A més, continuem a la ciutat amb espais nous que realment també porten moltíssimes activitats i moltíssimes iniciatives, com podrien ser l'Ateneu La Magirbada. I per tant, una de les tasques del centre d'estudis no serà només treballar pel que fa a la memòria històrica de la ciutat, sinó donar suport a totes aquestes iniciatives.